Avui farem dues receptes especialment senzilles. Farem uns fingers de pollastre, però amb una maionesa molt xula, i després farem una recepta que no és que sigui senzilla, sinó que és senzillíssima, però que tot i així us sorprendrà moltíssim. Així que som-hi. Començarem amb els fingers de pollastre. Amb aquest plat la gràcia una mica serà la maionesa que farem. Serà com una maionesa amb poders. Anirem a buscar, primer de tot, una pastanaga i una ceba que ja tinc netes. Això ho volem per fer un escabeig. Farem com una maionesa d'escabeig, ho farem ràpid, no? El que volem és tallar la ceba primer en juliana i la pastanaga així com a rodelles. Per fer l'escabeig ens farà falta una mica d'oli. Avui ho mediré, ja sabeu que soc poc de medir, soc més de cullerades i raig, però en aquest cas hem de ser una mica més fins. Farem servir 50 mil·lilitres d'oli. Posem una cassola al foc, aboquem l'oli i amb un foc mig el que farem és deixar que es vagi suant la ceba i la pastanaga. Agafarem també un gra d'all i amb el mateix ganivet i amb seguretat l'aixafem una mica i el posem a suar. A mi ja sabeu que m'agrada tonejar una mica les bases de receptes i en aquest cas l'escabeig no portaria gingebre, però jo li posaré. Per anar per feina el que farem és ratllar-lo i el podeu ratllar directament dintre de la cassola, si voleu. El podríeu pelar també, però com que després ho colarem, no cal que ens quedi tan fi. Un altre ingredient imprescindible en els escabetx és el pebre negre. Posarem unes boletes de pebre negre. El posem amb gra, perquè el que volem és una mica els aromes, no? No volem tant que ens aporti aquestes notes picants i trobar-nos-el, sinó que aromatitzi aquest oli i aquesta base de maionesa que farem. I també una mica de llaurer. Això no m'agrada doblegar-lo una mica, que tingui una mica més d'aroma. I amb un bon escabeig no hi pot faltar mai el vinagre. Us en recordeu que abans hem medit l'oli? A mi m'agrada fer-los a parts iguals. Faig la mateixa quantitat d'oli que de vinagre, que de brou, o d'aigua, si no. Això seria bo ja, però igual seria una mica massa fort, així que a mi m'agrada posar-hi una mica de brou. Com que estem fent fingers de pollastre, hi afegim brou de pollastre. I això ho fem això ho fem bullir 5 minutets, el que volem és que s'integrin una mica els sabors. Posarem una gerra, ho deixarem a la nevera, que se refredi, colarem i muntarem la maionesa. Doncs aquí tenim la nostra base d'escabeig, que hem deixat refredar una mica a la nevera, i ara anem a muntar la maionesa. Per fer una maionesa ens cal la base d'oli, la grassa, una mica de sal, un àcid, en aquest cas un àcid cítric, que serà el suc de mitja llima, i un ou per fer aquesta emulsió. I ara, amb calma i deixant sempre el braç elèctric apoyat al cul del got batedor, i fotem canya. Mira, una vegada ja tenim la nostra base de maionesa muntada,
Ara ve el moment del túning, no? Per la d'avui aprofitarem aquest escabetx que teníem reservat i l'anirem muntant. I aquesta és la textura que volem de maionesa. Escurem bé per no deixar-nos-en. Posem l'oli a escalfar. Per fregir, jo sempre us recomano que feu servir cassoles altes i que feu servir oli abundant. El que heu de tenir en compte és que el que volem fregir quedi submergit totalment en l'oli. Que no ens haguem de preocupar anar fent voltes, perquè llavors el fregit queda uniforme i ja no mola tant. Així que abans de començar a fregir, el que hem de fer és arrebossar. I per tal d'arrebossar, hem de preparar-nos una bona mise en place. El d'avui és pollastre, d'acord? Aleshores, jo quan arrebosso sempre vaig d'humit a sec un altre cop. Us explico de què va. El pollastre, que és la carn, és humida, no? Llavors ens falta alguna cosa que la sequi i el passarem per farina. Un cop tenim la farina, volem que torni a ser humit i per això farem servir els ous. I finalment, de l'ou, tornarem a passar a sec. I l'últim sec serà el panko. Això del panko sona com molt guai, però que ningú se m'espanti. El panko és un tipus de rebussat japonès i la gràcia una mica és que ells utilitzen el que seria la molla del pa. Si us hi fixeu, aquí tenim la part blanca del pa, que és la molla, i nosaltres estem molt acostumats al pa ratllat, no? Que és com superfinet. En canvi, aquí, si us hi fixeu bé, tenim uns trossos més grossos. Aquests trossos mola perquè, a part de donar com volum i textura, aporten un toc super crunchy, no? Com molt cruixent. Pel fingers de pollastre farem servir el pit. I, bueno, el que hem de fer és tallar-lo a mida de finger, no? Ja us he dit, finger vol dir dit, per tant, doncs, que sigui un dit índex, que no sigui un dit petit, que quedaria molt de tio misèries, no? Anem a fer fingers que molin una mica. El primer de tot, una mica de sal i pebre pel nostre pollastre. Doncs el primer que hem de fer és passar el pollastre per la farina. Per l'arrebossat és igual la farina que utilitzeu. A més, si teniu farina, per exemple, de cigró, doncs farà que us quedi encara més cruixent. I de l'ou passem al panko. I el reservem.
I una vegada ho tenim tot rebussat i tenim ja l'oli ben calent, recordeu, ben calent, doncs només queda fregir-ho. Veieu que tenim bastant de pollastre. Al moment de fregir, el que hem de fer és anar-los fregint a poc. Si els posem tots de cop, primer que igual no ens hi caben, no? I segon que ens baixarà molt de cop la temperatura de l'oli. Llavors el que diem, volem un oli molt calent, anar fregint a poc i que ens quedi super cruixent per fora. Als Estats Units, d'aquest tipus de menjar, se li diu el finger food, no? Finger és dit, food és menjar, vol dir que és un menjar que es menja amb les mans. I el que sí que heu de tenir en compte és que, si sou molta gent, jo tinc un amic amb família americana que sempre que menja finger food diu que no pots fer el double dipping, perquè, clar, li peixes un cop, mossegues i després has de tornar, no? Queda com mossegat i tornat a sucar, queda raro. Aleshores, bueno, hi ha aquesta norma americana de que el finger de pollastre el suques un cop i ja està. I això jo crec que li falta una mica de color. Una mica de cibulet. I posem una mica de cibulet sobre el pollastre. Jo també em posaria aquí, així. La nostra salsa d'escabeig. I amb això ja tindrem la primera recepta d'avui. Ara anem a per la segona, que és super senzilla. I ara anem amb la segona recepta, que és ni més ni menys que una pinya. Farem fruita, però la farem també... Avui estem una mica així de tuneo, farem una pinya una mica tuning. El primer que hem de fer és pelar la pinya, vale? Jo el que faig és agafar-la pel cap, per això verd, i amb l'ajuda d'un ganivet ben esmolat, li vas traient així la pell. La pinya és un aliment que no fa tant que està amb nosaltres. De fet, ve d'Amèrica i aquí a Europa arriba sobre el segle XVII. I ara aquí tindríem dos camins a seguir. Un és la tallem i ens en mengem tal qual, i l'altre és, doncs, amb l'ajuda d'un ganivet, una puntilla, no? Ens anem entretenint. I anem traient tots aquests puntets. Doncs amb la pinya neta, només ens queda recollir una mica. La tallarem. La part central de la pinya la descartem perquè és molt fibrosa i llavors no és agradable de menjar. Ens quedem només amb la part de fora, que és la part més tendra i més bona. Tota la pinya l'hem de col·locar en un bol perquè ara el que farem és amanir-la, no se'ns escapi res. I l'amanim primer
amb una mica de llimona. Per exprimir el suc sempre és millor agafar un colador per que no ens caiguin els pinyols a dintre, després ens els mengem. I ara sí, ara toca el punt del túning. Aquí tenim uns caramels de menta. El que farem és trencar-los amb el ganivet. I acabar-los, com de tallar una mica, així a grosso modo. Ens ho guardem i anem a emplatar. Aquest és un plat superxulo, a mi m'agrada molt, perquè és molt senzillet de fer, és molt refrescant i jo crec que és molt original. Al final, el fet de barrejar la fruita amb els caramels li dona molt de rotllo. I ara aquí el que farem és posar-hi així una mica d'aquest caramel per sobre i una miqueta de menta fresca. La menta la podeu tallar, el que ho heu de fer al moment, perquè si no se'ns oxidarà i quedarà malament. Ho veieu, que senzill? Doncs amb aquesta ja tenim les dues receptes d'avui. Hem fet els fingers de pollastre amb la maionesa d'escabetx i la pinya amb els caramels de menta super refrescants. I totes dues fetes amb un pim-pam.